Cada vegada hi ha més famílies que no poden pagar les factures de la llum, l'aigua o el gas. Així ho posen de manifest les dades dels serveis socials de l'Ajuntament de Terrassa, que aquest any va camí de superar els 245.000 euros de l'any passat. Són diners que van destinats a afrontar els casos més urgents del que es coneix com a pobresa energètica. Les entitats socials, ciutadanes i ajuntament s'han posat d'acord per continuar treballant amb ajudes i bonificacions a les famílies per evitar els talls en el subministrament. Ho expliquem després de conèixer la resta de l'actualitat. Ho fem en el següent sumari. Es preveu que aquest dijous i divendres Terrassa registri les temperatures més altes del que portem d'any. L'onada de calor és conseqüència d'una bombolla d'aire càlid que afecta tot Catalunya. L'àrea de joc de la Ràdio Municipal de Terrassa ha arribat al programa 3.000. Ho ha celebrat amb un especial de dues hores des del Raval de Montserrat. Love of Lesbian i Rosana són els noms més destacats de la temporada de concerts de la propera tardor al Centre Cultural. La coral Tons i Sons encetarà la programació amb una actuació conjunta amb Déu de Veu. A banda de les ajudes per pagar les factures de llum, aigua o gas, l'Ajuntament considera que és imprescindible treballar per orientar les famílies sobre com reduir el consum energètic. També es treballarà per crear un magatzem amb electrodomèstics de cost reduït. Els serveis socials de l'Ajuntament de Terrassa van destinar 245.000 euros al 2013 per pal·liar els casos més urgents de pobresa energètica. I en el que portem d'any, la partida ja ha arribat als 143.000. Són xifres que posen de manifest una realitat cada vegada més estesa, que moltes famílies no poden pagar les factures de la llum, l'aigua o el gas. La taula de la pobresa energètica reunida aquest dimarts ha fet balanç de les actuacions dutes a terme per ajudar les persones que es troben en aquesta situació, no només des del consistori, sinó també des de les entitats socials i ciutadanes. En el fons, jo crec que la taula mm, està en una línia de com podem contribuir a un model energètic eh, més sostenible ambientalment, més sostenible econòmica i socialment. No? A la trobada s'ha manifestat la voluntat de continuar treballant en la mateixa línia d'ajudes i bonificacions per evitar els talls en el subministrament. Amb tot, el Pla de Treball 2014-2015 considera tant o més important la informació i la formació de la ciutadania i de tots els agents implicats sobre com reduir el consum energètic. Per això, a la tardor es posaran en marxa una cinquantena d'auditories com a experiència pilot per orientar les famílies. La solució no, no és anar abocant recursos, anar actuant amb aquestes mesures d'urgència i, per tant, eh, per assegurar o per garantir els subministres bàsics, sinó generar un tipus d'actuacions molt més estructurals eh, o de canvis de, de model que poden representar doncs, allò. No és que un tingui, eh, sinó el problema és el cos, la de, sí, el que representa el cos. Una altra de les línies de treball de la taula de la pobresa energètica serà continuar apel·lant a la responsabilitat social de les empreses perquè reconsiderin els casos més dramàtics i, sobretot, no tallin el subministrament, especialment durant els mesos d'hivern. En la reunió també s'ha manifestat la voluntat d'organitzar un magatzem amb electrodomèstics de cost reduït al que poguessin tenir accés les famílies més necessitades. Per la seva banda, Creu Roja ha explicat com ha posat en marxa una bugaderia on poden anar a rentar i assecar la roba als seus usuaris. Terrassa pateix avui i demà les temperatures més altes del que portem d'any. El passat mes de juny vam arribar a fregar a Terrassa els 30 graus, però ara aquests nivells són superiors. Aquesta calor s'espera que mimbi de cara al cap de setmana segons les previsions meteorològiques. Aquest dijous i divendres s'esperen les temperatures més elevades al que portem d'any com a conseqüència d'una bombolla d'aire càlid que afecta Catalunya. De moment, el Vallès Occidental s'escapa de l'avís per calor que ha decretat el Servei Meteorològic de Catalunya i que afecta nou comarques. La previsió indica el predomini radiant del sol amb uns termòmetres que superaran de bon tros en aquests dos dies els 30 graus poden arribar a ser de 33 o 34 graus, mentre que tindrem nits càlides que ens poden fer difícil conciliar la son. Aquesta passada nit, la nostra ciutat no ha baixat dels 21 graus i la sensació de xafogó s'accentua encara més amb una humitat de l'aire inferior al 40%. Divendres es mantindrà la calor tan intensa com la de dijous, amb temperatures que tocaran sostre. Tanmateix, aquesta calor canicular no ens acompanyarà gaire. La situació canviarà el cap de setmana amb un lleuger descens al mercuri i amb temperatures més pròpies de l'època que estem, però sense els nivells del cop fort de calor que ara ens afecta. La situació canviarà el cap de setmana amb un lleuger descens al mercuri i amb temperatures més pròpies per l'època que estem, però sense els nivells del cop fort de calor que ara ens afecta. Doncs, la gent gran juntament amb els nens són el col·lectiu més vulnerable en les onades de calor. Per prevenir els efectes de les altes temperatures d'aquests dies, sobretot entre les persones grans, es recomana el consum de 2 litres d'aigua al dia, doncs prevé el risc de deshidratació. També cal protegir-se en espais frescos i millorar l'alimentació. Vuit gots d'aigua al dia prevenen la hipotensió, el maneig i la fatiga que provoca la deshidratació. Així s'ha explicat en una conferència aquest dimecres a la tarda que s'ha fet al centre residencial La Llar. Per prevenir els efectes de la calor d'aquests dies, sobretot entre les persones grans, també cal protegir-se en espais frescos i millorar l'alimentació. Cal programar el consum d'aigua al llarg del dia perquè els avis perden la sensació de set. Les persones grans tenen més risc de deshidratació perquè es perd aquest impuls de beure aigua, de tenir set. Llavors és molt important fer una programació, com és el que els he fet incís, per beure els gots d'aigua, o, o els sucs, o la llet, tot el que sigui hidratació durant el dia per fer aquests vuit gots. Vale? S'han d'aconseguir durant el dia d'un litre i mig a dos litres Llavors programant amb l'esmorzar a mig matí, amb el dinar i amb el sopar dos gots i amb el berenar es pot aconseguir, però que la s'ha d'inculcar. La xerrada també ha tractat l'alimentació durant l'estiu o de com protegir-se de les plagues estacionals com els mosquits. Tot i això, prendre el sol en moderació millora l'estat d'ànim, activa la vitamina D, presenta els ossos i les dents i augmenta els glòbuls blancs de les defenses. Aquesta conferència forma part d'un cicle obert al públic que la llar organitza cada mes. Durant l'any s'ha tractat l'economia de les últimes voluntats de la gestió del dolor o de l'esport. Al setembre reprendran les xerrades per tractar l'Alzheimer. I no deixem les notícies relacionades amb els nostres avis perquè Sant Cugat del Vallès s'assuma al programa d'arranjament d'habitatges per a la gent gran. És aquesta la tercera edició d'una iniciativa de la Diputació Provincial de Barcelona. Sant Cugat participarà en la tercera edició del programa d'arranjament d'habitatges per a la gent gran. La ciutat està adherida a aquesta iniciativa de la Diputació de Barcelona des del 2009 i en les dues primeres edicions s'han fet 37 arranjaments diferents. Per al proper curs, 2014-2015, la intenció és fer 17 actuacions més per millorar la qualitat de vida de persones majors de 65 anys. El programa facilita reformes bàsiques als domicilis de les persones grans més vulnerables amb l'objectiu de garantir unes condicions de seguretat, higiene i habilitats mínimes. La intenció també és afavorir l'accessibilitat, l'autorització i la qualitat de vida a la llar. Són petites reformes, però també diem que són importants millores. I que petites reformes representin importants millores, penso que és prou, que és prou important. Millores per què? Doncs per facilitar l'envelliment actiu, la promoció de l'autonomia personal de, la, de les persones i, en aquest cas, de persones, de gent, de gent gran. El cost mitjà de cada intervenció és de 1.100 euros, subvencionat en un 80% per la Diputació i un 20% per les administracions locals adherides. L'actuació més sol·licitada és arrenjar els lavabos, sobretot la de canviar la banyera per un plat de dutxa. També s'han fet canvis deixetes, eliminació de bidets, substitució de placa de gas per elèctrica i altres ajuts tècnics. Canviem de tema. La Cambra de Comerç de Terrassa va premiar recentment la companyia local Stick and Ready com a millor projecte d'empresa de nova creació de l'any 2014. Ho va fer per un producte únic al món que es ven de moment només online, per internet. Estem parlant d'unes etiquetes personalitzades. Nosaltres hem parlat amb una de les promotores de la idea. Estic en Redi, que traduït vol dir enganxa i llest, és una empresa online de recent creació a Terrassa, considerada com la primera que comercialitza etiquetes que es poden personalitzar sense haver de planxar-les. Es tracta, per exemple, de les etiquetes que la roba infantil ha d'incorporar per tal d'identificar el nom del nen o de la nena quan estan a l'escola. De fet, els mateixos col·legis ja demanen que la roba vagi identificada per evitar que es pugui perdre. Però aquestes etiquetes també poden tenir altres usos, sempre amb l'avantatge que es poden enganxar a la roba de vestir sense haver de planxar-la ni cosir-la i amb els rentats que facin falta. Mar Font és la creadora de Stick and Ready. Es va inspirar en un viatge als Estats Units al trobar un vinil adhesiu d'última generació. Eh, una vegada vaig trobar aquest material, eh, el que hem volgut fer és eh, fer totes les proves de laboratori amb els laboratoris A+, que és una empresa certificadora, i passar les proves de qualitat per saber realment si aquest material doncs, aguantava rentats, secats, i ho vam fer seguint tots els protocols que marca la Comunitat Econòmica Europea. De moment, totes les vendes es realitzen online, per internet, però la intenció és la de disposar més endavant d'una botiga física. Eh, però també volem explotar a l'offline, pues aquestes persones doncs, que o bé perquè són més grans, i, bueno, no perquè siguin més grans, no? però perquè no, sé, no els hi acaba d'agradar el tema o no estan acostumats amb el tema online o no tenen confiança, pues estem explotant ara com portar el nostre producte, que ja ho sabem, però ho estem treballant a offline a botiga. La Cambra de Comerç de Terrassa va premiar recentment estic en ready com a millor projecte d'empresa de nova creació l'any 2014. A l'exterior de la casa Baumann, a l'avinguda Jaacquars s'ha pogut veure aquest dimecres a la tarda una concentració de furgonetes molt especials. Aquells ciutadans propietaris de furgonetes per acampar les han pogut aportar i exhibir en aquest punt. Algunes d'aquestes furgos estaven tunejades, és a dir, modificades, personalitzades, en relació a les originals. Els seus propietaris han pogut rebre assessorament i com homologar el vehicle un cop modificat. L'acte ha estat organitzat per Bauman Oficina Jove en el marc de les activitats de juliol i ha comptat amb l'assessorament d'Albert Boada de Camper Diem, botiga especialitzada en furgonetes camper del grup central de Caravaning. Moment ja per la informació esportiva. Ahir ja us parlàvem d'un programa de la Ràdio Municipal, Àrea de Joc, que està d'aniversari. Aquest dimecres sortia al carrer per celebrar 3.000 emissions i 16 anys eh, de forma ininterrompuda en antena. El programa esportiu és el més antic de l'emissora i per celebrar-ho va fer un especial de dues hores al carrer. Àrea de joc, el programa esportiu de la Ràdio Municipal de Terrassa ha commemorat les 3.000 emissions amb un especial de dues hores que s'ha fet aquest dimecres a la tarda al Raval de Montserrat. Pel programa, conduït per Àngel Cárdenas, han passat alguns dels protagonistes d'aquests 16 anys d'antena, com el seu primer presentador, Àngel Cárceles, que recordava els inicis d'aquest espai que des del 1998 ha informat de l'actualitat esportiva de la ciutat. Records eh, molt grats, molt grats perquè va ser una experiència pionera. Era el primer programa d'esports de la ràdio municipal. Eh, bueno, vam haver de fer un projecte perquè sortís endavant, perquè creguessin els directius d'aquell moment en ell, però bueno, va ser una experiència molt gratificant perquè parir a algú sempre és algú que reconforta i que agrada, i més si amb el pas dels anys encara perdura el nom que tu vas d'alguna manera inventar. Pel set de la Ràdio Municipal de Terrassa també han passat antics col·laboradors com l'actual tècnic de l'equip masculí de l'Atlètic, Roger Pallarols, i alguns dels esportistes que són actualitat diàriament, el nedador Albert Puig, la baterpolista Eugeni Pirat o l'exporter de futbol sala Paco Arjona. D'altres ja retirats i que han forjat l'ADN olímpic de la ciutat, com els exjugadors d'hoquei herba, Sònia d'Ignacio i Jan Dinarès, o el mateix regidor d'esports Alfredo Vega, han assenyalat la importància del periodisme esportiu local. Crec que és una feina imprescindible perquè creixi l'esport i sobretot en una ciutat com la nostra, tot el recolzament que heu fet durant tots aquests anys amb el hockey herba. No? Tot el que sigui difusió de l'esport crec que, que ajuda molt. En una ciutat que no tingui aquesta vocació tan esportista, aquest ADN d'esport com comporta la nostra ciutat a tots els nivells, seria impossible que un programa d'aquest caire a nivell local tingués aquests 7 anys, perquè evidentment les coses, ja ho sabem, a vegades és fàcil començar-les, però mantenir-les i dinamitzar-les i una mica en la vida que avui té aquesta emissora crec que és l'important. Com no podia ser d'una altra manera, el programa ha celebrat l'aniversari amb un pastís personalitzat, gentilesa del taller de cuina i pastisseria Iami a rumiar que diuen a lo que i per molts anys a celebrar-ho. Albert Puig i Carla Campo del Club Natació tenen opcions de medalla al Campionat d'Espanya Absolut i Júnior d'Estiu que es disputa aquests dies a Barcelona. Per al Terrassenc serà un banc de proves per a l'europeu d'aquest estiu, mentre que la barcelonina buscarà medalla en papallona. El Natació Terrassa pren part amb 15 nedadors. Aquest dimecres ha començat a les piscines Bernat Picornell de Barcelona el campionat d'Espanya absolut i júnior d'estiu de natació amb la participació de 840 nedadors procedents de 200 clubs. El Club Natació Terrassa hi prendrà part amb 15 nedadors, tot i que el seu debut no serà fins aquest dijous. Les opcions de medalla per l'equip agarenc passen un cop més per Albert Puig i Carla Campo. ...el Terrassenc nedarà quatre proves individuals, ...els 200 i 400 metres estils, els 200 lliures, ...i el 100 braça, a més dels de relleu. Puig es planteja aquest campionat com un banc de proves... ...de cara a la gran cita d'aquest estiu, ...l'Europeu de Berlín de l'agost. Aniré a competir, i el que surti, surti. Serà una preparació per al campionat d'Europa, ...i bé, si el 400 estils surt bé serà bona senyal que el 200 estil sortirà encara millor i, i poder pensar amb el rècord d'Espanya encara l'europeu. Per a Carla Campo, el campionat d'Espanya serà l'última competició de la temporada. La nedadora barcelonina buscarà pujar-se al podi en alguna de les tres proves de papallona. Jo crec que ara mateix la que més possibilitat és el 100, que és la prova entre el mitjà, perquè el 50 requereix molta velocitat i tampoc ho entreno gaire, i el 200, pel que parlem, hi ha molt nivell a la prova, és la prova espanyola amb més nivell. Bueno, és l'últim campionat de la temporada i el que busquem sobretot és buscar el millor rendiment, les millors marques personals possibles. Jo m'he plantejat això, ja no tant posicions ni medalles, perquè després el seu Open no saps qui vindrà, si vindran estrangers, i això no ha de determinar si ho has fet bé o malament. En categoria júnior, les opcions de medalla pel natació passen per Irene García de Dios, després de la seva bona actuació a l'europeu júnior disputat fa uns dies a Holanda. No deixem el Club Natació Terrassa, però parlem de l'equip femení de Waterpolo, que tindrà una segona baixa per a la propera temporada. Després de la de Lourdes Rubio, que es retira del Waterpolo en actiu, la segona absència per al conjunt de Xavi Pérez és Alba Casasayas. L'atacant Esquerrana, de 19 anys, va arribar a la temporada passada procedent del desaparegut Club Natació Manresa. Segons ha comunicat el club, Casasalles ha causat baixa ja que no pot compaginar els estudis amb el ritme d'entrenaments i la temporada vinent militarà el Club Natació Sallent de la segona divisió. L'objectiu de la natació és cobrir la vacant que deixa aquesta jugadora amb les joves del planter. Èxit d'una nova edició del curs intensiu d'iniciació a tècnic d'esports impartit pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, uns 60 joves de més de 16 anys treballen aspectes teòrics i pràctics relacionats amb el monitoratge d'activitats esportives dins de l'àmbit escolar. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa està donant a terme una nova edició del curs intensiu d'iniciació a tècnic d'esports. Va adreçat a totes aquelles persones majors de 16 anys que vulguin dotar-se d'eines i recursos per a fer tasques de voluntariat relacionades amb el monitoratge d'activitats esportives dins de l'àmbit escolar. La formació es composa d'un total de 50 hores, on els alumnes treballen aspectes teòrics i pràctics impartits per diferents llicenciats en ciències de l'activitat física i l'esport. Aquest any, però, el Consell ha hagut d'obrir una segona línia d'aquest curs a l'Institut Terrassa degut a les sol·licituds que ha rebut. Fins i tot aquest any ens hem quedat sorpresos perquè en dos dies que vam obrir la inscripció s'ens va se va omplir i el que hem fet és obrir un altre un altre curs paral·lel. Els nois i noies que que estan fent esport en, en diferents clubs i en les mateixes escoles, doncs quan arriben a una certa edat, doncs tenen aquests interessos de de poder doncs guanyar-se uns calaronets amb el amb el, a diferents escoles i a diferents clubs. Aquest és un inici independentment del que es facin i després doncs, poden arribar a formar-se ja més profundament per poder ser una sortida laboral. Laura Gràcia, jugadora de voleibol i també entrenadora, assenyala la importància d'aquest curs per entendre la realitat dins les escoles sobretot que els nens no són com nosaltres i que s'ha de, que, que de fer que es disfrutin, que gaudeixin molt, que a l'esport escolar l'important és que els nens juguin, que gaudeixin, que aprenguin coses com la cooperació, el treball en equip, etc. més que potenciar una tècnica o una qualitat física alta, que això hi ha altres espais per fer-ho. Un total de 60 joves procedents de Terrassa i de diferents municipis d'influència del Consell Esportiu han rebut la formació necessària en futbol, bàsquet, voleibol i en vol per afrontar aquesta nova vessant docent dins els Jocs Esportius Escolars. Moment ja per la informació d'àmbit cultural. Parlem de música de concerts. Love of Lesbian i Rosana tornen a Terrassa. Ho faran en la temporada de concerts de tardor del Centre Cultural. Mentre el grup català farà un repàs al seu repertori musical, la cantautora canària Rosana presentarà el seu últim treball discogràfic molt centrat en els 17 anys de carrera. Els catalans Love of Lesbian i la canària Rosana són els noms més destacats de la temporada de concerts de la propera tardor al Centre Cultural. La banda liderada per Santi Balmes oferirà una actuació enmarcada en una gira de teatres i auditoris que duran a terme en l'últim trimestre de l'any. Es titula Miralls i miratges, en la que recuperaran una vintena de peces del seu repertori acompanyades per una posada en escena teatralitzada, utilitzant ombres xineses i titelles. Rosana presentarà a la sala terrassenca el seu darrer treball, Ocho Lunes, que fa referència als seus 17 anys de carrera musical. La cantautora canària farà el seu primer concert a la península al Centre Cultural, després d'una gira sud-americana de tres mesos. Gossos, un clàssic del rock en català, oferirà una actuació solidària en benefici de prodis. Els de Manresa presentaran el seu darrer treball, Batex, sense oblidar els clàssics que els han donat a conèixer. Qui encetarà la temporada primers d'octubre, però, serà la coral terrassenca Tons i Sons, que actuarà juntament amb els guanyadors del concurs O oh Happy Day, Déu de veu. Més endavant també hi podrem veure l'altra coral de la ciutat que va participar al concurs de TV3, Sinfònics, sorgida d'antics alumnes de l'escola Alcim. Compartiran escenari amb Old Green, que interpretaran temes amb grans dosis de ball. El fons del Museu de Terrassa creix i ho fa amb sis quadres del pintor Ramon Cortés. Aquest dimecres, els fills de l'artista han entregat les obres d'un dels retratistes del segle XX més importants de la nostra ciutat. Terrassa rep sis quadres del pintor Ramon Cortés, un dels retratistes terrassencs més destacats i prolífics del segle XX. Aquestes obres passen a completar la col·lecció d'una trentena de treballs que té al fons del Museu de la Ciutat. Aquest dimecres al migdia, els fills de l'artista Rosa Maria i Pere Cortés han entregat simbòlicament a l'alcalde, en un acte a la Casa Museu Alegre de Sagrera, quatre retrats, una imatge familiar i una imatge de l'estudi del pintor al carrer de Suris, on també hi va viure. L'alcalde ha destacat la generositat i el compromís de l'artista amb la ciutat. Que És un acte de, de generositat és un acte de generositat de la família cap a la ciutat, és un acte que expressa també el millor terrasanquisme tant d'en de Ramon Cortés com de la seva família i és, en definitiva, un acte de compromís amb la nostra ciutat i amb la, amb la cultura terrassenca. La família Cortés ha saltejat l'estima del pintor per Terrassa amb algunes anècdotes. El meu pare va néixer pintor, va viure pintor i va morir pintor. Ell era feliç pintant i exercint la seva professió, que segons deia ell, per ell era eh, treball, descans, goig i sofriment. Jo penso que estaria molt content, molt content, a veure que aquestes obres passen a engreixar el museu de Terrassa que ell estimava tant, entre les obres cedides destaca el retrat d'Anna Maria, la dona de l'artista vestida de núvia. Ramon Cortés es va plasmar en aquest autorretrat de l'any 1967. En dos quadres més hi ha un nu femení i una gitana, un tema recurrent de l'autor que ja retrata a Gitana al mar, obra també propietat del museu. La donació es completa amb l'estudi del pintor i un retrat familiar que permet apreciar la vida social de la terrassa dels anys 30 i 40. Ramon Cortés va destacar pels encàrrecs de retrats amb obra a la Galeria dels Terrassencs Il·lustres de l'Ajuntament i dels donants més destacats de Sant Llatge. També va ser un destacat paisatgista de pinzellada gruixuda i amb força en la llum i el color, seguint l'estil impressionista. Mentre feia de mestre a l'Escola Pia, va muntar el seu primer estudi als Amics de les Arts. Amb aquestes imatges, amb els quadres de Ramon Cortés, tanquem a edició. Fins aquí les notícies. Recordin que poden seguir ben informats a través de Canal Terrassa, també per la ràdio, la 9.5.2 Ràdio, per internet, a les xarxes socials i també pel portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dijous. A reveure.